Companys i companyes, camarades, 97 anys després de la gloriosa Revolució d'Octubre, de la gloriosa Revolució Russa, les idees que la impulsaren estan més vigents que mai. Els capitalistes ens han declarat la guerra. Els capitalistes han decidit que només poden sortir de la crisi matxacant els treballadors i a les treballadores. Mentre les famílies obreres són expulsades de les seves cases, mentre els nostres salaris cada cop ens permeten comprar menys, mentre els serveis bàsics com la llum, l'aigua o el gas es converteixen en un luxe. Mentre tot això passa, 4 oligarques s'enriqueixen a costa de nosaltres. La nostra misèria es la seva riqueza. La burguesía desarrolla una intensa y continuada campaña de propaganda orientada a la publicitación de nuevas organizaciones políticas de engañaobreros y vividores, con el único propósito de mantener a la población alejados de la lucha. Nos quieren metidos en nuestras casas, atomizados e individualizados, esperando al día de las elecciones para ir a votar. Y si fuera posible, votar desde nuestros sofás, pues mucho mejor. Para ello se valen de nuevos mesías, productos de marketing. Los financian y los publicitan, pues necesitan crear nuevas esperanzas utilizándolos como válvulas de escape ante el inminente estallido social. Nos quieren vender un capitalismo de rostro humano, que hay vías alternativas dentro del sistema, que esto es temporal y que si hacemos caso a sus consejos y votamos a tal o a cual, nuestro nivel de vida volverá a ser el de antes, como el de antes. Compañeros, compañeras, vecinos, ya basta. Dentro del capitalismo no hay solución alguna para los trabajadores. Justo todo lo contrario. Este sistema lo único que puede ofrecernos es más explotación y más miseria. Pues los intereses de la burguesía, los que nos gobiernan desde la sombra, son contrarios a los nuestros. Pues su beneficio es nuestra pérdida. Su lujo es nuestra pobreza. Su caviar y champán es nuestro pan y agua. Su victoria es nuestra derrota. Y seguiremos así hasta que no nos dotemos de las herramientas necesarias para revertir la actual situació. Companys i companyes, quan diem tot per la classe obrera, volem dir tot. Volem el poder, volem construir el socialisme, volem acabar amb el capitalisme. I això no és només possible, és imprescindible. El capitalisme ens porta a l'abisme. El capitalisme només ens ofereix explotació, misèria i guerra. Avui Catalunya viu un moment polític intens, però els i les comunistes advertim: no hi pot haver pacte amb la burgesia, no hi pot haver conciliació amb els capitalistes, no hi ha abraçades amb l'enemic. Avui, forces suposadament anticapitalistes s'han compromès a participar en un procés constituent català. Ens diuen que és una oportunitat, que pot representar un avenç. Mentida, mentida i mentida. Ja ho vam viure el 78 amb els pactes de la Moncloa. En aquella època deien el mateix. Deien que la Constitució borbònica era una oportunitat, que obria perspectives democràtiques i que situarien a la classe obrera en millors condicions per fer la revolució. Aquests que ho deien van acabar absorbits i al servei del capitalisme. Ara ens diuen el mateix i passarà el mateix. Els qui pactin amb la burgesia acabaran al servei de la burgesia. No hi ha conciliació de classes possible. Menys encara quan ens han declarat la guerra per salvar-se ells a costa de nosaltres. Avui el PSPC és l'únic partit que manté una posició independent de classe. Nosaltres no enganyem els treballadors. Nosaltres no venem il·lusions. Només el poble salvarà el poble. Només la classe obrera farà la revolució i només el socialisme pot solucionar el problema de la vivenda, de l'atur o de l'educació. Només si nosaltres agafem les rendes del nostre destí podrem dirigir aquest país en funció dels interessos de nosaltres mateixos, dels treballadors i les treballadores. Per això diem no a la segona transició,
no al pacte social, no a la conciliació, no al capitalisme humà. I per això diem sí a la revolució, sí al socialisme i sí a la classe obrera. Los guerrilleros y permanecen en nuestra memoria por el proletario, por el obrero.